Anem a parlar amb el nostre amic que el tenim al Marroc, l'home del carrer Major al Marroc, abans hem parlat amb un professor d'universitat sobre la situació de Venezuela. Anem a saludar al Mohamed Said Badawi, a l'activista Mohamed Said Badawi. Mohamed, bona tarda i bon any. Bona tarda i bon any a vosaltres també. Què tal? Com ha anat el començament d'any nou? Ui, no em vull pujar a la bàscula, Mohamed. Tinc por, tinc molta por de pujar a la bàscula perquè Bueno, he menjat moltíssim. jo pensava que em parlaries de la neu que he tingut aquests dies, perquè Déu-n'hi-do la nevada que he tingut a Reus i aquí només ens arriba el Sí, fred, però neu no hem tingut. sí, ha nevat a Reus, ha nevat aquí a la Selva del Camp, ha nevat a bona part del territori, però aquest va ser un regal de Reis, però com hem començat l'any amb la invasió, entre cometes, de Venezuela, amb aquest atac dels Estats Units cap a aquest país i emportant-se el seu president acusat de narcoterrorisme, no, Mohamed? Com heu Sí, rebut bueno, això des del la Marroc? veritat és que ha sigut una sorpresa per tothom i crec que ningú s'esperava aquesta reacció ni tampoc la rapidesa, no?, en què s'ha fet tot. O sigui, aquí hem de parlar de tot una mica, no? Sí que ha sigut una sorpresa l'atac sorprenent, no?, dels Estats Units a Venezuela, però ha sorprès més la rapidesa en què ha pogut doncs, capturar el president de Venezuela i treure'l del país amb una rapidesa i amb una nitedat, no? Sense que hi hagi molt, el conflicte s'hagi fet més gros, més gran, i aquí doncs moltes persones es fan un interrogant, no? De que si hi ha hagut alguna cooperació des de dins, perquè no és normal la capacitat de rapidesa en què s'ha fet. Sorprendre que també s'apaguessin els llums de Venezuela, que quedés a les fosques per facilitar aquesta operació, com has dit tu, tan ràpida, però sorprèn també la resposta tan freda d'altres països, de la Unió Europea, d'altres països que s'han quedat doncs, com dient, bueno, pues ha passat això, ha passat. Malauradament és la realitat. O sigui, aquí sembla ser doncs, que estan donant llum verda als Estats Units a fer el que vulgui Donald Trump. Doncs, ja no només és Venezuela, sinó que ara mateix doncs, està parlant de Mèxic, està parlant de Colòmbia, de que faci el que vulgui el país de Llatinoamèrica doncs, que li toqui, no? I que ningú parlarà ni ningú aixecarà la veu doncs, per defensar aquell país o els polítics d'aquell país. No? Sí que tothom està parlant de que, bueno, que Maduro era un tirà, però bueno, és un tirà, però no oblidem les maneres que ha fet els Estats Units d'intervenir, no? Amb força, treure'l d'amagat i a part les conseqüències que això portarà. O sigui, tot el que està fent ara mateix Donald Trump i els Estats Units és per interessos, o sigui, no és per la llibertat del poble veneçolà ni per als veneçolans, sinó que tot el que estan fent doncs, és per la matèria prima, el petroli i tot el que ha dit. Fins ara només ha estat parlant el Donald Trump de petroli, o sigui, no ha estat parlant en cap moment del poble veneçolà si està lliure o no està lliure. No ha parlat en cap moment de què passarà en el futur, de si seran ells els encarregats de comandar el país, si s'encarregarà la nova presidenta que molts esperaven que fos una altra però que és de la mateixa corda que el Maduro, però com has dit tu, el petroli, l'or i els diamants que són ben rics en aquell país, a Venezuela. Sí, a veure, ell fins ara doncs, ja ha posat uns deures a fer, no? A Venezuela, doncs, extreure entre 30 i 50 milions de barrils durant l'any i a part doncs, que els beneficis els gestionarà ell mateix. O sigui, això ja són deures obligatoris per a qualsevol persona que vingui per dirigir el país. O sigui, no sé si continuarà doncs, la que estava com a vicepresidenta al mandat o Donald Trump doncs, posarà una altra persona de l'oposició, però els deures ja estan posats i han de fer doncs, els deures que els ha encomanat Donald Trump, no? De fer, doncs, de treure entre 30 i 50 milions de barril de petroli
i que ell gestionarà les ganàncies. O sigui, no sé, és que no sé com la gent, doncs, els altres països poden mantenir aquesta calma i aquesta tranquil·litat quan una persona li diu a un altre país com ha de gestionar els seus diners i no ho feu vosaltres, sinó que jo ho faré jo per vosaltres perquè vosaltres no sabeu el que heu de fer amb els vostres calés. I això pot donar carta lliure a Rússia i a Xina? Home, jo no crec que entrem ara mateix en el conflicte. No crec que es puguin permetre, fins i tot Rússia, sobretot Rússia no es pot permetre ara mateix doncs, obrir una altra via, doncs, una altra guerra, no? Perquè amb la que té a Ucrània ja està arrossegant doncs, ja fa un parell d'anys, doncs no pot obrir un altre conflicte al mateix temps. No? Jo crec que aquesta seria una de les raons per la qual doncs, Rússia no pot donar aquest pas. Xina no crec que tampoc s'atreveixi doncs, a fer aquest moviment i el que sí que s'està fent ara mateix internacionalment és donar carta lliure doncs, al Donald Trump a que faci el que vulgui doncs, al continent sud-americà. Home, però Rússia potser diu si els Estats Units es poden annexionar Venezuela, jo em puc annexionar Ucraïna. I els xinesos poden dir, pues jo també em puc annexionar Taiwan, ja que la comunitat internacional no diu ni as ni bèstia. Sí, però la comunitat internacional està tenint dues vares de medir. O sigui, amb Rússia, Ucrània no, però als Estats Units, Venezuela sí. O sigui, està tenint aquesta doble vara de medir i és el que està passant. No? Ja ha passat a Gaza, ha passat en Palestina, està passant en Venezuela. Doncs aquesta doble hipòcrita per mi, aquesta doble vara de medir que tenen doncs, els països europeus en aquests moments. No? Ningú ha condemnat, sí que amb una boqueta ben petita doncs, han condemnat una mica doncs, que Trump hagi posat doncs, les mans a Venezuela, però que al final doncs, tots han acabat posant el paper de que és millor sense Maduro, encara que Trump doncs, no hagi fet el millor pas possible. I escolta'm, Mohamed, Groenlàndia ja pot començar a tremolar? El Canadà ja pot tremolar també? Sí, el que sembla, ja et dic, estan donant carta lliure doncs, a Donald Trump. Almenys aquest és l'únic president que he vist fins ara que tot el que el diu ho intenta fer. O sigui, aquest no s'amaga, no fa polítiques, no fa... O sigui, aquest és una persona, és un empresari i el que vol és beneficis i quan marca un terreny i que sembla que tindrà beneficis allà, doncs va per ell. O sigui, i a més, ho fa de cara cap endavant, o sigui, no s'amaga ni diu unes paraules que agradi a tothom i després fa una altra cosa, sinó que va de cara, va de front, diu el que pensa, diu el que vol fer i ho fa. Aquest és el que el distingeix d'altres polítics a nivell mundial. I només porta un any de president, li queden encara 3. Se farà llarg això, eh? Llarg i entretingut, no, Mohamed? Malauradament sí, és la realitat i si no el para, doncs, com hem dit, els altres països arreu del món doncs, no li posen fre, doncs, al final doncs, jo crec que és una persona, com he dit, que és un empresari que vol guanyar, i si comença en Venezuela doncs no esperarà aquí si no li paren els peus, perquè ell el que mira són els beneficis propis i anar cap endavant. Mai mirarà pel bé dels altres països on posa les mans. No? Hem vist que els Estats Units va estar a Iraq, va treure el petroli i l'or d'Iraq, va abandonar els ciutadans, va anar a Afganistan, al final també van sortir i van abandonar els afganesos, van anar a Síria, van treure tot els beneficis que van poder treure i també després van abandonar els ciutadans. A Líbia, això ho hem vist ja a diversos països àrabs, però mai ningú es pensava que donaria el pas de fer-ho en un país com pot ser Venezuela o qualsevol altre país del continent sud-americà. Mohamed, ara que no ens escolta ningú, com va la Copa Àfrica? Va bé per allà pel Marroc? Esteu disfrutant de bons partits, no? Bueno, està anant molt bé, està anant molt bé. Sí que fins ara doncs, els resultats ens estan afavorint, encara que el joc doncs, no acaba de convèncer gaire
a la gent, però de moment estem a quarts de final i esperem que el pròxim partit contra el Camerún doncs, puguem arribar a semifinal. Quan toca? El dia... Eh, el dia 9 de divendres. Ah, bueno, divendres. Sí, ja està a tocar, ja està a tocar i ja, doncs, i un gran equip, el Camerún, la veritat que és un equip que és molt fort aquí al continent africà i fins ara doncs, també ha fet un bon paper a aquesta Copa d'Àfrica i no serà un rival fàcil, el Marroc. S'atura el món sencer. Per exemple, jo he vist a Reus que s'atura moltes zones de Reus quan juga la Copa Àfrica. Mohamed Said Badawi, una forta abraçada i parlem molt aviat. Bon any. Bon any, Toni, que vagi molt bé. Bona tarda.